Bona tarda, companys. Sabeu, perquè ens coneixem fa molt de temps, que m'agradaria explicar-vos moltes coses. No us podré explicar totes les que voldria. Deia el poeta Joan Maragall que amb les paraules es pot fer molt de bé. Jo mateix, per exemple, i molta altra gent, hem intentat fer molt de bé amb les paraules, passejant arreu dels països catalans, anant a parlar amb tothom, explicant història i economia i política europea i posant pau. I això és el que el país espera de nosaltres. Deia Joan Maragall també que hauríem d'actuar com si de cada una de les nostres paraules en depengués, ell deia, la salvació de la humanitat. Nosaltres, més modestos, com no podria ser d'una altra manera, hauríem d'actuar com si de cada una de les nostres paraules, dels nostres gestos, de les nostres accions, de les nostres decisions, en depengués la salvació del partit i del país. Recollim les lliçons de l'experiència, portem l'ànima amarada d'emocions i treballarem amb esperit de reparació i de justícia. Apel·lem al conjunt dels ciutadans del nostre país, amb aquest esperit de reparació i de justícia, de compromís personal en el bé col·lectiu, en el bé de la ciutadania, en el bé de la pàtria, que moltes vegades molts dels nostres han demostrat, fins sovint, el sacrifici de la vida. L'exemple d'aquesta gent, del seu sacrifici, del seu esforç, del seu compromís, ens hauria de servir, i estic segur que ens serveix, a tots nosaltres d'exemple. Jo sé que amb les paraules es pot fer molt de bé, igual que es pot fer molt de mal. I estic segur que tots nosaltres sentim la crida de la responsabilitat de fer tan bé com puguem aquest partit i, sobretot, aquest país. Perquè tenim molta feina, perquè tenim molta pressa, perquè tenim molta responsabilitat i perquè la volem assumir. I treballarem junts per fer el millor resultat possible. I si el resultat no fos tan bo com nosaltres desitgem, perquè segur que no serà tan bo com nosaltres desitgem, perquè ho desitgem tot, perquè tenim dret a desitjar-ho tot, perquè aquest país ho vol tot, i si fos així, i si el resultat no és tan bo com nosaltres desitjaríem, l'endemà sabem perfectament el que farem. I el que farem és treballar més junts, i treballar més forts, i treballar més gent, i apel·larem a més gent perquè ens vinguin a ajudar.